Els Mossos d'Esquadra han fet aquest matí a Berga una àmplia operació que s'ha desplegat als voltants de la plaça de les Fonts i el carrer Alpens. Segons sembla ser, poc després de les 6 de la matinada, un dispositiu policial hauria entrat a la força en un pis del carrer Alpens, on presumptament s'haurien detingut a diverses persones. La investigació continua oberta i el dispositiu estaria relacionat amb la venda d'estupefaents, un fet denunciat pels veïns de la zona que massa sovint poden veure al carrer imatges incíviques com el consum d'alcohol, estupefaents i d'altres circumstàncies que causen molèsties al veïnat.